Què? Com ho porteu, això? Déu-n'hi-do, quina setmaneta, no? Escolta'm, bueno, us he de dir que astrològicament cada setmana us dic el mateix. Ja sé que penseu que cada setmana us dic el mateix, però les coses canvien. Aquesta setmana ens ve marcada entre el Mercuri retrògrado, que ens fot les hòsties, i ara també que ens estem preparant per l'eclipsi de sol a Bessons, a dir Gèminis, no, Bessons, en català sou Bessons, escolta. I a més, Mart entrant a Leo, que fa 2 anys que no passa això, bueno, filla meva. Us he de dir que aquesta setmana us ve una mica marcada com una setmana d'aquesta d'oportunitat. Saps el que t'ho vull dir o no? És a dir, se t'ofereix una oportunitat, però no és una oportunitat que suma, és una oportunitat que canvia alguna cosa, eh? És a dir, potser t'entra una nova persona i pots deixar enrere aquella antiga persona, eh? Sobretot si teniu exparelles d'aquestes una mica xungues, doncs igual podeu conèixer algú altre, eh? Escolta, sobretot els sagitaris, que els sagitaris porten dient tot l'any que anirem molt bé amb coses d'amor i, bueno, filla, jo no ho veia això, però bueno, escolta, anem a parlar de vosaltres, que és el que ens interessa, eh? Bueno, fi, això, bàsicament tingueu en compte això, que és una mica com una oportunitat que farà una mica un terrabastall amb alguna rutina vella que tingueu i segurament alguna cosa que ja des de maig i potser fins i tot des de l'any passat haguéssiu volgut canviar. Escolta, doncs comença el Minut Còsmic i ho tornaré fent pistis, perquè peixos ja porto unes setmanetes allò a centrar-me en vosaltres, però és que crec que necessiteu una mica d'ajuda, peixos. Escolta'm, bueno, vosaltres amb aquest eclipsi de sol a Bessons i aquest Mart entrant a Leo, bàsicament el que us entra és una mica allò, un canvi amb el que us sembla habitual, amb el que us és familiar, un canvi d'estil de vida, però un canvi una mica heavy. No ha de ser aquesta setmana, filla meva, no ha de ser aquesta setmana, però sí que és un canvi que jo crec que els peixos ja porteu un temps una mica notant que necessiteu, eh? Doncs, bueno, us he de dir que és un canvi que l'heu de fer una mica consciència perquè, clar, si el feu guiats per aquesta energia de l'eclipsi de sol a Bessons, que a més està passant a nord de nord, bueno, penseu que aquest eclipsi no es repeteix fins d'aquí 20 anys. Llavors, que aquests canvis que vinguin moguts per aquesta energia haurien de ser vàlids per d'aquí 20 anys. Jo no sé si aquests millennials peixos tindreu tant de commitment amb alguna cosa, però bueno, escolta, t'ho dic. Bueno, i en fi, ara em queden els altres signes, però bueno, peixos jo sabia que necessitava ajuda i us volia dedicar part del Minut Còsmic a vosaltres, eh? Mira, doncs parlaré també amb Taure. Taure, escolta'm una cosa, Taure, aneu una mica en compte amb que no estigueu una mica encallats en una idea fixa de com han de ser les coses. Saps el que te vull dir, Taure? A vegades hem d'anar en compte de que ens pensem que estem bé, però segurament no estem del tot bé, però diguem, bueno, però podria ser peor i aquí me quedo. Taure, sigues una mica ambiciós, que tu ja ho ets, una copeta de vi bo que a tu t'agrada, i veure cap on podem anar. I llavors, bueno, Bessons, que és el vostre aniversari, sobretot l'aniversari de la senyora que fa aquest programa, no de sobte, què? Escolta'm, Bessons, estareu molt guapo pujat. Heu d'anar una mica en compte de que no sigueu una mica extra i que tingueu més energia del compte i una mica una mena d'energia que la gent digui sou Bessons o sou Leo, saps el que te vull dir o no? Bàsicament, relaxeu-vos una mica, però brilleu, és a dir, que aprofiteu per fer esdeveniments socials, per fer actes públics, per fer programes de ràdio, el que sigui, per renovar els col·laboradors, també està bé. Escolta'm, perquè anirà molt bé, perquè bàsicament teniu molt bona energia, Bessons, us estimem molt, Bessons? Ai, sí, Déu meu, si digués la veritat. Bueno, escolta, una abraçadeta ben forta i ens veiem la setmana que ve o quan s'acabi aquest programa, perquè jo no sé quan s'acaba aquest programa, jo no sé fins quan durarà això. Jo pensava que l'estiu me'n podria anar a les illes griegues aquestes, però fa pinta que no, eh? Bueno, una abraçada.